Guardiola de Berguedà és la protagonista cada tarda del programa de televisió de Catalunya divendres. Diferents guardiolencs han estat presents a les entrevistes. Cal destacar a Joan Casals, l'avi del Barça, que a més de parlar del Barça, va mostrar els típics pèsols negres que es cuinen al seu restaurant. Vull dir, es fan... Però és un clàssic d'aquí, eh? És un clàssic d'aquí, sí. Aquests pèsols negres són d'aquí de l'alta muntanya, de Gósol i, bueno, aquests llocs d'aquí. Per l'alcaldessa de Guardiola, Montserrat Rivera, el programa és un bon aparador turístic on també han tingut el seu protagonisme els veïns del poble i les paraules genuïnes de Guardiola. La paella és una paella i el paller és el que fa la palla. Sí. El posa la palla. La paella no seria com aquella mena com de, com ho diré ara, de terrasseta de, que hi ha davant del paller, no? De terrassa, no, tira, tira. La palla és... Una casa una que la palla dins. Val, la I l'altre, el poller, és el poller. Sí. El blat de moro escairat de Cal Blasi i el cuiner Jordi Gómez també van agafar protagonisme en un dels espais del divendres, que continuarà a Guardiola fins a final de setmana en temes curiosos i interessants pel públic de la televisió de Catalunya. Gràcies a tots dos, ens veiem demà. Que vagi bé, Guardiola. Fins ara.